Què t'emportes de la UOC? Doncs de la UOC, a part d'emportar-me els títols, doncs m'emporto d'una part molts amics que he conegut entre els meus companys i després també una molt bona relació amb molts dels professors que he tingut i fins i tot a la meva pròpia tutora. Què ha representat per a tu la UOC tant personalment com professionalment? Personalment m'ha portat, ha sigut una experiència molt enriquidora. De fet, vaig escollir anar a estudiar la UOC perquè em permetia, per una banda, poder continuar formant-me mentre estava allà treballant, que és un dels problemes que hi ha, que quan entres en el món laboral, doncs a vegades has de deixar aparcat la formació, no? I després, professionalment, el que m'ha aportat és que m'ha donat molta seguretat, perquè tot allò que he pogut conèixer i compartir amb els meus companys m'ha donat molta seguretat i algunes coses les he pogut aplicar en el món laboral. M'ha ajudat molt. Què esperes de UOC Alumni? Doncs de la UOC Alumni jo el que espero és que aquesta xarxa social que és la UOC i que s'ha anat formant, el que puguem fer és doncs, continuar-la i que a més doncs, la puguem fortificar amb aquestes trobades i puguem fer moltes altres trobades com aquestes.